Bona tarda a tothom. Jo és la primera vegada que vinc a Vilanova a xerrar, però sempre que vens per primera vegada a un lloc et fa una il·lusió especial, no? Perquè coneixes gent nova, parles en una plaça nova i segurament les preguntes, algunes són les que sempre ens fan i que ens trobem en els diferents actes, però com que han passat determinats esdeveniments la setmana passada i estem a punt d'aprovar tot el tràmit legislatiu per dur a terme aquest referèndum, per convocar-lo, doncs segurament me'n marxaré d'aquí amb aportacions molt interessants que m'ajudaran a fer més actes, sobretot pendent la campanya electoral aquesta, que jo li tinc molta por. O sigui, la CUP diu no tenim por, jo tinc molta por de tot el que ens ve per davant en les properes setmanes. Bàsicament perquè deixarem de tenir vida. O sigui, si ara ja en tenim poca, doncs, però estarem encantats de fer-ho. La primera cosa que els volia dir és que tinc la sensació, a vegades, com xerro en els llocs, que la gent no és del tot conscient de que estem a un mes i 10 dies del major xoc democràtic del darrer segle, almenys en Europa. I ho dic així amb tota la contundència perquè en lloc més d'Europa cap nació sense estat se n'ha sortit en fer i guanyar un referèndum d'autodeterminació. Els escocesos els van deixar fer-lo i el van perdre. Però en lloc més hi ha hagut un xoc democràtic contra un estat que no et deixa fer una cosa com el que tindrem nosaltres l'1 d'octubre. I això és important tenir-ho al cap, perquè l'1 d'octubre és tan important perquè pot arribar a trencar el règim del 78. Pot arribar a trencar, si guanyem, si el fem ja l'esquerdarà bastant, d'una forma bastant contundent, bastant important, però si el guanyem el trencarà del tot. Aquell règim que deia el Ferran que va redactar aquesta Constitució, que sí, no es pot modificar, però jo recordo un estiu de fa uns anys que la van modificar posant-se d'acord PP i PSOE amb estiueig i alevosia per rescatar els bancs. Per això sí que es pot modificar aquesta Constitució, per escoltar a la gent, per reconèixer el dret de l'autodeterminació dels pobles de l'Estat espanyol, per això no es pot, es veu. Això és el que ens diuen. Per unes determinades coses, per allò que interessa als poders de l'Estat, als poders econòmics, als poders mediàtics, als poders polítics, per això sí que es poden fer determinades coses. Per escoltar els catalans i catalanes, es veu que no es pot. I nosaltres diem que sí, que podem. Que podem fer-ho, no només podem fer-ho, sinó que tenim l'obligació de fer-ho. Perquè votant l'1 d'octubre, convocant aquest referèndum i anant a votar, obrint els col·legis a les 8 del matí, el que estem fent no és una altra cosa que defensar la democràcia. I després ja vindrà com serà aquesta república que construirem entre totes i tots amb el procés constituent. I aquí sí que ens barallarem, si ja ens barallem ara, no? Bueno. No, el Ferran i jo no ens barallem, però si la CUP i Junts pel Sí es barallen i es barallen sovint i a vegades trobes a gent que diu però no us baralleu tant, hem d'anar tots junts. Dic, sí, anem tots junts pel referèndum, però hi ha altres coses que som extrems oposats. Veiem el món de maneres diferents i el món, el govern d'aquest país no s'ha aturat aquests anys. Per tant, cadascú continua fent les seves polítiques i és el que hem estat fent. Dins del Parlament s'han aprovat moltes lleis, s'han aprovat moltes resolucions i no tenim el mateix prisma per veure com s'han de fer les polítiques públiques d'aquest país. Però això és normal i no passa absolutament res. En allò que fa referència al referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, jo crec que som un bloc granític. I si veieu que la Marta Pascal critica la CUP i la Mireia Boya critica el PDeCAT o Junts pel Sí, és normal, però no patiu, de veritat us ho dic, som un bloc granític en tot allò que fa referència al referèndum. Estem decidits a fer tots els tràmits legislatius necessaris al Parlament i el govern està decidit a convocar-lo. I això passarà no l'1 d'octubre, sinó que ha de passar unes quantes setmanes abans. Ja sabeu que hi ha un mínim de 15 dies de campanya electoral. Això vol dir que si fem sumes i restes, no? Jo soc de ciències, fas sumes i restes,
els propers dies es confirmarà quan es farà això, però el primer ple ordinari del Parlament és el del 6-7 setembre, just abans de la Diada. I nosaltres ho diem a les entrevistes. Ens agradaria molt que fos aquest ple ordinari, tramitant les lleis amb tota normalitat, com fa un Parlament que és sobirà, que fos aquest ple el que aprovés la llei del referèndum. I l'altra llei important, que és la llei de transitorietat, que encara no us l'hem ensenyat. I l'altre dia a Prada jo ho deia, no? La CUP no entenem perquè no hem ensenyat aquesta llei, perquè és tan o més important que la llei del referèndum. La llei del referèndum és les regles del joc pel dia 1 d'octubre. La llei de transitorietat són les regles del joc a partir de l'1 d'octubre. És a dir, com fem efectiva la independència. Perquè no n'hi ha prou amb una declaració. De fet, podria pujar al balcó aquest que té el sí aquest de color blau i declarar la independència. O podria fer-ho la Carme Forcadell des del balcó del Parlament, o en Puigdemont des del balcó de la Generalitat, no, de plaça Sant Jaume. I què? Si no sabem com fer efectiva, com fer-nos amb el control del territori, amb el control econòmic, creant el nostre propi poder judicial, que ara el tenim segrestat pel Tribunal Constitucional. Tot això és el que explica la llei de transitorietat. A banda de totes aquelles lleis que ens han suspès des de l'Estat espanyol, el que proposem és recuperar-les automàticament. Llei de pobresa energètica, d'igualtat entre dones i homes, l'impost a les nuclears, totes aquestes 20 i pico lleis que ens han suspès, la llei de transitorietat diu que si guanya el sí, automàticament les recuperem. I d'altres que també són importants. I a mi hi ha una que m'agrada explicar-la especialment perquè perquè també porto els temes de memòria històrica, no, que vam anul·lar els judicis franquistes. Està molt bé anul·lar els judicis franquistes, però jo el que vull a la República és jutjar els assassins i condemnar-los, aquells que van deixar milers de persones als vorals dels camins i a les foses que encara el govern ha començat a obrir fa poc. Aquells que van torturar a les presons als anys 60-70, que encara estan vius i campen impunement en el nostre país. Doncs la llei de transitorietat explica que hi ha lleis de l'Estat espanyol que volem derogar. La llei d'amnisties podria ser una. I la llei Mordassa, que ens impedeix manifestar-nos, que porta a la presó els titiriteros, que condemna tuitaires perquè fan acudits, aquesta tampoc la volem, ens l'han imposat, ens l'ha imposat el Partit Popular. I tot això és molt important d'explicar-ho i ho farem en els propers dies. Nosaltres ho volem fer abans que comenci la campanya electoral. I ja per acabar, perquè m'estic enrotllant molt i hauríeu de preguntar vosaltres, no? Un missatge, el que us deia, no? Un missatge de tranquil·litat. O sigui, per molt que ens barallem en les qüestions relatives al referèndum, som un bloc granític, anem a una. No us preocupeu si hi ha declaracions i contradeclaracions, perquè tant Junts pel Sí com la CUP com el govern estan decidits a convocar aquest referèndum, a fer-lo i a guanyar-lo. Gràcies.